Aquest divendres passat, els 4 alcaldes de Tortosa de la Democràcia van ser els protagonistes de l'últim acte del cicle Redescobrir Tortosa. La taula rodona, sota el títol La política com a art de fer ciutat, va servir a Vicent Beguer, Maria Curto, Joan Sabata i Ferran Bel per a compartir la seva experiència com a alcaldes i per a debatre què significa per a cadascun la política, a més d'exposar els diferents plantejaments per al futur. Beguer va exposar la situació en què es va trobar en arribar a l'alcaldia a través de les primeres eleccions democràtiques a la ciutat després de la dictadura, ja que la ciutat s'havia d'impulsar econòmicament, s'havia de fer un plantejament urbanístic i tot amb poc pressupost. Segons Beguer, però, la batalla de llavors ha de continuar. Al seu torn, Curto va recordar que mentre va ser alcalde va haver de suportar sotragades com la pèrdua de pes de l'estació de ferrocarril de Tortosa o la despoblació del nucli antic de la ciutat. Per a ell, aquells 4 anys van ser un període de transició, però també una renovació frustrada perquè no va poder renovar el seu mandat. Per la seva banda, Sabater va recordar que Tortosa no havia seguit el ritme del país pel que fa a industrialització i que per aquest motiu va insistir en la creació de sòl industrial. A més, va remarcar el creixement de població que la ciutat va experimentar durant el període en què va ser alcalde com a conseqüència, bàsicament, del fenomen global de la immigració. També va destacar els convenis signats a Madrid per a la recuperació de terrenys de Renfe, el pla d'equipaments comercials, la consolidació de la Festa del Renaixement i els primers passos per millorar les xarxes de comunicació de la ciutat, entre d'altres coses. Finalment, Bel va expressar la seva passió per fer política municipal i va destacar que el seu és un govern amb gent nova, ja que només hi ha 2 regidors que ho havien estat en altres governs. A més, va enfatitzar com a novetat del seu govern l'estabilitat política, la falta de la qual havia provocat la modulació de projectes en anteriors governs. Segons l'actual alcalde, la sensació de derrota forma part del passat i s'ha de tirar endavant la Tortosa capital del territori. No obstant això, va puntualitzar que la ciutat és aquella que ella mateixa vol ser i que, per tant, aquells que vulguin governar no els tocarà més que fer allò que la gent vulgui.